ara, quina Setmana Santa més particular, no? Quina Setmana Santa més especial. Amb la il·lusió que teníeu, tot ho teníeu muntat i tot ho teníeu preparat per sortir a les distintes processons. I ara heu de quedar a casa. Què fem? Què fem ara? Ens perdem la Setmana Santa? Doncs no. Pot ser una Setmana Santa diferent. Una Setmana Santa pot ser més profunda. No portareu el Crist pels carrers, no portareu a la Mare de Déu pels carrers, no vestireu els hàbits de penitents, però podeu viure a casa vostra. Seria interessant que poguéssiu fer els exercicis espirituals. El que et proposo és que ho puguis fer, o podràs descarregar precisament del portal web de les cofradies i podràs seguir aquestes meditacions en un horari que se proposarà. Aprofundir precisament en la passió, mort i resurrecció del Senyor, que més bé, que ho puguis aprofitar. I t'ajudarà, això que et deia, a seguir més el Senyor, i veuràs que la Setmana Santa d'aquest any la recordaràs tota la vida. Una Setmana Santa que deixarà una petjada forta en el teu cor. Només hi ha una condició. Per fer els exercicis només hi ha una condició, i és que obris el teu cor al Senyor. Mira, el Senyor en aquesta Setmana Santa et vol parlar a tu, precisament, a tu. Sí, mira, ja ho vaig utilitzar pels exercicis. Veus això? Que és una esponja. És una esponja. I ara tu diràs, està dient el bisbe, està fent propaganda d'esponja. No, mira, aquesta esponja està precintada. Aquesta esponja, si li cau aquí una cascada d'aigua, no li arribarà ni una gota. És com està el nostre cor moltes vegades, està precintat. I no deixant que li arribi res de la paraula de Déu, de l'Evangeli, del que el Senyor vol dir, doncs et convido a desprecintar el teu cor, a obrir el cor al Senyor. I veuràs com en aquesta Setmana Santa, en aquest temps de confinament tan especial que estan vivint, el Senyor et parlarà i te la recordaràs. I a més ho podràs anunciar després. Després te convertiràs en un penitent que segueix el Senyor com a deixeble i després és un missioner.